Bon dia, bona tarda o bona nit. Soc la Cèlia, llibretera de l'Aie, i aquí seguim confinats. M'agradaria fer-vos una petita lectura. M'acompanyeu? El forat, una estrella esquerdada al gel, era l'única interrupció en aquella plana blanca que es fonia en el cel blanc. Gens de vent, gens de vida, cap soroll. Un parell de mans van sortir de l'aigua i van buscar a les palpentes les vores del forat angulós. Els dits van trigar una estona a enfilar-se per les parets internes de l'obertura, gruixudes com els cingles d'un canyó en miniatura, i a arribar a la superfície. Així que van ser dalt de tot, es van enfonsar en la neu i s'hi van aferrar. Un cap va emergir. El banyista va obrir els ulls i va mirar la immensitat uniforme i infinita que s'estenia davant seu. Entre la barba i els cabells llargs i blancs se li veien blens del color de la palla. No semblava que res l'inquietés. Si li costava respirar, el vapor de l'alè es feia invisible sobre aquell fons incolor. L'home va repenjar els colzes i el pit damunt la neu poc fonda i va girar el cap. Uns 12 homes barbuts de pell encetada i abrigats en pallisses i impermeables l'observaven des de la coberta d'una goleta encallada al gel, a uns quants metres d'on era ell. Un dels homes va cridar alguna cosa que li va arribar com un murmuri confús. Rialles. El banyista va bufar i va fer caure una gota que tenia a la punta del nas. Comparats amb el so real i precís d'aquella exhalació i del cruixit de la neu sota els colzes i de l'aigua que llepava la vora del forat, feia l'efecte que els sorolls apagats provinents del vaixell eren el degoteig d'un somni. Sense fer cas dels crits esmorteïts de la tripulació i aferrant-se encara al caire del forat, l'home es va girar d'esquena al vaixell i va contemplar altre cop aquell buit immens i blanc. L'única cosa viva que s'hi veia eren les seves mans. Finalment va sortir del forat, va agafar el destraló que havia fet servir per trencar el gel i es va aturar, despullat, i va mirar amb els ulls mig aclocats el cel brillant i sense sol. Semblava un Crist vell i fornit. A continuació es va eixugar el front amb el dors de la mà i es va inclinar per agafar el rifle. Va ser aleshores que les seves proporcions colossals, fins llavors amagades per la immensitat blanca, es van fer evidents. El rifle, a la seva mà, semblava de joguina, i tot i que l'agafava per la boca, la culata no tocava terra. Al costat del rifle es va fer evident que el destraló que duia sobre l'espatlla era una destral. El banyista era tan alt i fort com es podia arribar a ser sense deixar de ser humà. L'home nu va mirar fixament les petjades que havien deixat per anar a banyar-se al gel i les va seguir per tornar al vaixell. A l'horitzó, editat per Periscopi i en castellà per Impedimenta, de l'autor Hernán Díaz. Moltes gràcies, molt bona lectura.